de crèdit el que suposa és demanar al plenari la validació de determinades obligacions econòmiques que ha adquirit l'Ajuntament en el procediment d'adquisició de les quals hi ha hagut algun tipus d'irregularitat formal. Bé perquè són obligacions econòmiques d'altres exercicis que volen pagar-se en un exercici diferent en el que s'han adquirit, bé perquè són obligacions econòmiques que s'adquiriren quan no hi havia partida pressupostària, és a dir, el pressupost d'aquest any no havia autoritzat el govern a gastar-se diners en aquestes qüestions, o bé perquè hi ha un tipus de regularitat formal en la tramitació i l'adquisició també d'aquesta obligació, cas per exemple d'algunes que haurien d'haver eixit a licitació pública i no havien eixit a licitació pública. Després també, una segona qüestió també era notar que un reconeixement extrajudicial de crèdit és un tràmit formal que es fa prèviament a abonar aquests pagaments a aquests tercers. Este punt planteja la particularitat que en aquest cas es tracta d'un reconeixement extrajudicial de crèdits de val mig milió d'euros, de 460.000 euros, de 460.000 euros de factures que la gent de la Unió Popular que sol dir factures en el caixó, factures en el calaix, que han anat guardant-se ahir sense haver-se consignat pressupostàriament al llarg de diversos exercicis. De fet, n'hi ha de l'any 2006, n'hi ha de l'any 2008, del 2009 i del 2010. Factures variades i variopintes de diversos exercicis que estaven pendents d'abonar-se i la majoria de les quals, si no totes aquestes, es van sufragar la setmana anterior al canvi de govern amb càrrec entre altres al cànon de l'aigua potable. Va servir el cànon per tant per a tapar almenys una part del forat econòmic que no tot tenia i ara efectivament quedava que el plenari validara per tant que se volen de factures i reconeguera extrajudicialment que són contactes per ajudar. Bueno, pues ya he comentado, lo que anem a aprovar ara en este punt són factures d'anys anteriors que la corporació anterior va pagar en els ingressos del cànon d'aigua, entre altres coses, i això ho hem de fer perquè són factures que no tenien pressupostària. Són factures que no tenien partida pressupostària, són despeses que no estan previstes als pressupostos d'anys anteriors. I hem de fer això per a poder incorporar-les al pressupost d'aquest any, que és quan s'han pagat. I per què? El fet que reconeixer el pagament d'aquestes factures per la mateixa, per al nostre grup, és una mostra clara del descontrol en la despesa que duia l'anterior equip de govern i el nostre pas. Després de comprovar com van gastar més de 500.000 euros que ingressant l'Ajuntament de Can Olàvia per a aquestes factures i deutes d'anys anteriors, ens preguntem si la venda de l'Àvia no va ser realment com diuen ells, per a millorar el servei i canviar la xarxa de l'aigua potable de la resta del poble, sinó per a poder pagar el que es devia. Perquè, si no recordo malament, vostès, al seu programa electoral i durant la campanya, van comprometre a utilitzar el tràmit de l'Àvia per a renovar el lloc de l'Àvia als carrers que passen des de 6 cap a baix. I nosaltres, ho sabem bé, que ens haurem recordat en un projecte, en aquest projecte, perquè pensem que és necessari per al poble. Però en lloc de complir la seva paraula, han deixat el poble sense suport. Pues vaig a favor, vaig en contra, abstenció.